Ens trobem novament a Can Riera per poder parlar amb l'alcalde dels propers 4 anys a l'Ajuntament de Tiana, Salvatierra. Gràcies per ser novament a Can Riera després de les eleccions, després de l'entrevista que també vam poder fer aquí. Gràcies a vosaltres. Avui comencem amb aquest primer ple de mandat. És com un inici de mandat. Realment ja ha passat molt de temps a les eleccions de la investidura i és un ple més? No, de fet és un ple molt important perquè és en el qual oficialment es constitueixen els grups municipals i on oficialment es dona compte al ple municipal, la màxima expressió democràtica del nostre poble, de quina serà la composició del govern que ja està exercint des que es va constituir l'Ajuntament i en el qual ja estem treballant molt intensament i per tant avui és un dia important per Tiana. És un dia important també suposo que per tot l'equip de govern perquè per primera vegada després de la investidura arribarà ja com a govern. Què se sent hores abans en aquest primer ple, que és un ple també una mica diferent dels que habitualment es duen a terme a l'Ajuntament? Clar, de tot el ple municipal dels 13 hi ha uns regidors que ja havíem estat aquest mandat passat i per tant ja sabem el que és anar a un ple municipal, però és veritat que hi ha una part de regidors del ple i específicament dins del govern hi ha 4 regidors i regidores que serà el seu primer ple. Va haver un ple de sorteig de les meses electorals però que va durar 10 minuts, però aquest serà el primer ple i a mi m'agrada que hi hagi un respecte i que et faci una certa por o tinguis aquells nervis de què és això d'un ple, perquè al final hi ha una part cerimoniosa i hi ha un pes. A mi m'agrada que els meus regidors sentin el pes de la història i el que implica i tinguis una visió històrica. Allà s'hi van asseure alcaldes durant molts anys i seguim el fil d'una tradició, diguéssim, o d'un procés democràtic que ha estat continuat. I a mi m'agrada que en siguem conscients que som una vàlua més de la cadena. Avui també es parlen de les retribucions. Com es decideixen? Bé, hem mantingut l'estructura que havia decidit el govern anterior. Si una cosa crec que estarem tots d'acord i jo crec que ens permet planificar i pensar aquest mandat amb una certa tranquil·litat després del mandat convuls que vam tenir fa 4 anys, és que tenim un govern fort, un govern estable i això ens permetrà treballar pels reptes d'avui i pels propers anys, pel futur del nostre poble. I això ho hem de fer com treballem la gent de Junts per Tiana, que és treballant molt. Per tant, màxima implicació i això vol dir màxim d'hores en aquest projecte. I el model retributiu segueix la coherència de l'estructura, no només la coherència, sinó exactament el que havia previst l'anterior govern, que en algun moment també van ser 8 regidors, perquè va haver en un moment del mandat convuls anterior van estar dins el govern Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i el PSC, per tant sumaven 8 regidors i per tant aquella consignació pressupostària i aquella estructura és la mateixa que mantenim ara, amb una diferència, que el nostre compromís, i això ja s'ha vist en aquest any, és dedicar-hi moltes més hores. Per tant, donar sentit al fet que hi hagi unes retribucions, perquè al final hi ha unes persones que s'alliberen de la seva feina, que redueixen la seva jornada laboral, tots hem de menjar, o fins i tot, en el meu cas, que durant uns anys deixo la meva feina i em dedico al 100%, en aquest cas al 90% perquè dono classes com a professor associat a la Universitat de Barcelona, però les dedico al meu poble. Per tant, aquesta és una mica la diferència. Mateix model retributiu de l'etapa Marta Martorell, però amb una dedicació intensa, diguéssim, de tots els 8 regidors i regidores de Junts per Tiana. En aquest ple ja disposaran d'aquesta majoria absoluta que van aconseguir les eleccions. Sí, això dona una certa tranquil·litat i dona aquesta estabilitat i això és positiu pel poble i més venint d'on venim, amb aquest terrabastall que vam patir, i dic vam patir perquè la pròpia ciutadania es va rebel·lar contra aquest desgavell votant massivament, ho he de dir així, amb un 52% a la nostra força que havia guanyat les eleccions del 2019. Per tant, una de les lectures que podem fer dels resultats electorals d'aquests passats comicis és que la ciutadania demana aquesta estabilitat i demana que qui guanya les eleccions pugui governar amb una certa estabilitat i que els interessos personals no es puguin interposar davant de tot això. Per tant, sí, una majoria absoluta ens dona aquesta tranquil·litat. Ara bé,
n'hem d'aprendre tots, i això no paro de dir-ho des de la mateixa nit electoral, hem d'aprendre tots a governar o a que en el poble hi hagi una majoria absoluta, i això s'ha d'aprendre des del govern, que vol dir que no podem caure a la tentació pel fet de saber que ho tens tot aprovat, no escoltar l'oposició, i també la pròpia oposició també ens hem d'esmerçar a tenir aquest diàleg constant. I això, el meu compromís, és que per part meva o per part del meu govern, del nostre equip, això no quedarà. I estendrem la mà. I som molt conscients del nostre mandat democràtic, perquè la ciutadania què ens diu? La ciutadania ens diu volem un model com el que heu defensat des de Junts per Tiana. Ens dona la majoria absoluta, però és que el model que ha defensat Junts per Tiana sempre has de fer-ho conjuntament, per això ens diem junts, conjuntament entre tots i totes. Per tant, no podem fallar tampoc al nostre poble, que ens dona la majoria absoluta, sembla un contrasentit, ens dona la majoria absoluta però perquè pactem amb tothom, i perquè intentem, com a mínim, fer-ho. Els primers gestos, doncs hem augmentat les retribucions dels regidors de l'oposició via Junta de Portaveus, que ens semblava, ara mateix no hi havia cap retribució, cap dieta per les juntes de portaveus, en el seu moment hi havia hagut una quantitat i ara l'hem augmentat, que és una manera també de posar en valor la feina que es fa des de l'oposició, de posar en valor que hi ha uns espais, uns òrgans de govern, uns òrgans de govern complementaris en els quals hem de treballar govern i oposició i per tant ha d'estar retribuït perquè implica que una sèrie de regidors han de deixar de fer unes coses per venir i ser en aquests òrgans de govern. Hem augmentat les dietes dels regidors de l'oposició, va haver-hi una demanda del grup d'Esquerra Republicana durant el mandat anterior que considerant que teníem poc espai a la revista municipal, doncs l'hem augmentat. Ara hem recuperat, hi ha 2 pàgines perquè tots els grups municipals es puguin explicar cada mes a la revista municipal i la nostra intenció amb aquests gestos, ahir mateix que va haver el Dia de l'Orgull, a tots els actes públics, jo intento sempre que hi hagi, quan pugem a l'escenari, una representació de tot el ple municipal, no només del govern, i crec que és un canvi perquè no havia estat així, no ha estat sempre així, en els moments de la història de Tiana, i llavors crec que aquests primers gestos també ens han de servir per veure que la voluntat des d'aquest govern amb majoria absoluta de pactar-ho tot amb tothom serà sempre i permanent. De fet, i ara també ho apuntava, des de la mateixa nit electoral van assegurar que volien seguir sent ells mateixos. És fàcil, per això, seguir sent un mateix, amb les possibilitats que dona una majoria absoluta? No sé si és fàcil o és difícil, però és veritat que la nit electoral, i això ho hem comentat molt internament, ja gairebé com a coaching de tots els regidors, no vam celebrar. Ens va semblar, sí que la vam celebrar, però si tu mires l'Albiol com celebra la seva majoria absoluta a Badalona o alguns alcaldes amb majoria absoluta a alguns punts de Catalunya, nosaltres vam ser molt continguts perquè de sobte vam veure la motxilla que significava d'aquest pes de la responsabilitat, que la ciutadania ens havia donat una responsabilitat extra del 52% dels vots, que es diu molt ràpid. I jo crec que cada un de nosaltres va entendre que tenim aquest compromís i un mandat molt exigent, perquè més de la meitat dels votants van confiar en el nostre projecte. I això genera un respecte. No sé si és fàcil o és difícil, però en som molt conscients. I aquí estem. I és veritat que hi ha algun moment que sents una mica fins i tot d'incomoditat. Quan vas pel carrer tothom va saludant i tot això, sents... fins i tot et sobrepassa en algun moment. I això ens ha passat en alguns dels nostres regidors, però bé, ho estem gestionant, diguéssim. Tiana és un dels 6 municipis de la comarca on ara hi té un alcalde o una alcaldessa d'un partit independent. Què en pensa d'això? Perquè veiem, si més no en aquest cas, ho comentava, és un grup de persones que vol dur a terme un projecte de poble només pensant en el poble. Són 6, és una xifra força considerada. Sí, això al conjunt del Maresme, si agafem els municipis de l'àrea metropolitana, som l'únic de tots els municipis que té un alcalde d'un partit independent. Bé, jo crec que és una tendència que ha de seguir avançant, perquè així com apostem pel quilòmetre zero, de consumir productes de proximitat, en comptes d'anar a l'Starbucks buscar el cafè del poble, que sabem que fan les coses amb amor, que
que cuida els treballadors locals, que cuida el producte local. Doncs de vegades també passa això amb la política. No dic que passi amb tots i amb tots els partits ni amb totes les formacions, i cada secció local és un món, però molts cops hi ha partits franquícia, que els projectes locals estan poc aterrats, perquè al final els partits t'envien un programa electoral que et pots tonejar una miqueta, ve de Barcelona, te'l toneges una mica i te l'adaptes. I nosaltres, com que ens ho hem hagut de fer tot, doncs suposo que això es nota. I amb totes les formacions que no tenen una matriu per dalt, doncs segurament que es nota aquesta autenticitat. I en aquests moments, on la política està desprestigiada, perquè les cúpules dels partits molts cops han posat interessos partidistes a l'interès general, doncs segurament aquest tipus de projectes estan funcionant. Si parlem de l'oposició, els partits que ara mateix hi són no hi ha un representant fort, no hi ha un rival en els plens amb qui puguin parlar o que aquí els hi pugui pressionar una miqueta, perquè tots tenien un i dos regidors, ara mateix tots ells en tenen un, amb també les àrees novetades del PSC. No sé també com ho valora vostès, perquè no hi ha un partit que pugui ser, o no sé si creuen que hi ha un partit que pugui ser el gran líder de l'oposició, perquè ara mateix tots tenen un regidor. Clar, jo no ho vull enfocar en termes de rivalitat. Al final estem tots treballant amb uns mateixos objectius, que és millorar la vida dels tianencs i tianenques. I de fet aquest va ser per mi un dels principals errors del govern de Marta Martorell, que ho va enfocar tot a la confrontació. Suposo posant-se a la defensiva perquè van fer una cosa que sabien que estava mal feta, que és pactar entre tots sense un projecte comú en contra de la força que havia guanyat les eleccions. Aleshores, el punt de partida de rivalitat que tan mal ens ha fet aquests últims 4 anys, per mi és erroni. Estem tots per treballar per millorar pel nostre poble i tant de bo els plens siguin més, no dic una bassalàlia, perquè les democràcies fortes ho són perquè tenen governs forts i oposicions fortes. I necessitem una oposició forta perquè faci control de govern, perquè treballarem millor. I tant de bo es faci aquest control de govern. Ara, les formes i la manera de fer oposició, doncs hi ha moltes maneres, perquè pots fer oposició amb dades objectives, amb rigor, presentant propostes, dient a mi no m'agrada això però jo proposo això, i això és una oposició que crec que és la que hem fet sempre. Junts per Tirana ha fet una oposició sempre molt dura, però sempre dient a mi això no m'agrada però jo ho faria així. I ara és el que estem fent. Estem fent tot allò que havíem dit que no ens agrada, estem intentant fer-ho de l'altra manera que havíem proposat. Ara, dir només no m'agrada sense portar una alternativa, això és molt més senzill. I a mi m'agradaria que poguéssim avançar cap a aquest model una mica més complex, però sempre sense plantejar-ho com una rivalitat, sinó cap a una manera de treball conjunt, cadascú assumint el paper que ens ha donat el joc democràtic. Parlant de papers i de tasques, vostè també es referia al ple d'investidura als diferents alcaldes i alcaldesses que ha tingut el poble i en destacava alguna de les opcions que havia portat també per Tiana. Sí, crec que és just també que fem aquest zoom out i mirem de lluny quin paper ens ha assignat la història, que al final som una formigueta dins un conjunt, com a tots els pobles de Catalunya, que han viscut una llarga història i han passat molts grups i sempre s'ha anat avançant i per tant crec que és just reconèixer-ho. Avui tenim aquest primer ple, ja venim d'un ple d'investidura i a més vostès ja estaven al govern, per tant porten molts dies treballant, no hi ha hagut uns dies de descans ni de paus ni de canvis de projecte, per tant entenc que ja porten força feina avançada des de les últimes setmanes. He de dir, i també vull desmitificar la figura de l'alcalde 24 hores per 7 tota la vida i no es pot moure ni un dia de Tiana perquè no podem deixar el mando, no fos cas que no. He marxat uns dies, he descansat una setmaneta perquè necessitava agafar forces i jo això ho defenso i tenim ara la Susana també que ha marxat uns dies perquè ha pencat molt i crec que els equips rendeixen més quan poden descansar una mica. És com l'esport, si tu vas a córrer cada dia arribaràs el diumenge que no arribaràs. Un bon corredor sap que és tan important els dies que va a córrer com els dies que descansa. Doncs hem de parar alguns dies també. Per tant, treballem molt però hem de ser també molt racionals sobre això. He agafat una mica de forces, algú de l'equip està agafant també forces perquè paga molt, també hem de conciliar les nostres vides personals, etc. Però en definitiva és un esport d'equip, no? I quan descansa un... Això vull dir, que sempre hi ha algú. Però és veritat que tenim un cert avantatge. Aquestes 3 setmanes després de les eleccions ja hem pogut treballar, hem pogut el primer dia
d'arribar a l'Ajuntament ja vaig firmar el decret de delegació de competències i tinc tots els regidors, tenim tots els regidors que estem a tope treballant ja pel pla de govern, perquè l'objectiu que ens hem posat és pels 100 primers dies tenir el pla de mandat. Tenim ara 4 anys garantits que podem treballar d'una manera estable i posar sobre un Excel, per entendre'ns, prioritzant les accions, després ho haurem de lligar amb el pressupost per aquests 4 anys, per com anem desenvolupant les polítiques públiques, obeint, diguéssim, el mandat que ens han donat els nostres veïns i veïnes. I tenim, evidentment, ja unes primeres accions que farem durant aquests 100 primers dies. Tenim al cap com una primera equipament que hem de destinar l'espai, ho hem d'aprovar pel ple, consolidar ja quins solars ofereix l'Ajuntament de Tiana al Departament de Salut i, per tant, que la màquina de la Generalitat a l'hora de buscar els pressupostos, ja el 100% ja depengui de la Generalitat aquest objectiu de tenir una àrea bàsica de salut a Tiana. Tenim tot el repte de la transició energètica amb una comunitat energètica que és aquest projecte que vam presentar i que ara desenvoluparem amb uns fons europeus que tenim, que al final és com democratitzem l'energia, com fem que tothom pugui gaudir de l'energia solar i al final a la pràctica és rebaixar la factura elèctrica amb aquesta comunitat energètica. Com avancem amb la pacificació? Per mi la mobilitat és un dels grans reptes d'aquest mandat, com podem passejar i caminar pel nostre poble. Al setembre presentarem la pel·lícula del tramvia restaurada. Serà molt bonic i espero que se'ns ompli la sala del Benis i haguem de fer més d'un passi perquè realment qui més qui menys potser sap que existeix la pel·lícula, algú l'haurà vist perquè en algun moment es va vendre amb un VHS, etc. Però ara la tenim digitalitzada, es veuen les matrícules i tot dels cotxes, les cares de les persones. I una cosa que impacta molt és que als carrers de Tiana la gent caminava pel centre, passava el tramvia, t'apartaves, però els vianants ocupàvem l'espai públic. Ara no, ara estem tots a l'avinguda Josep Albéniz amb una vorera estreteta i només passen cotxes per allà. Hem de canviar aquesta visió cotxecèntrica i com convivim millor. I tenim 4 anys per començar a avançar. No arribarem en 4 anys, és evident, perquè tot el repte de l'avinguda Josep Albéniz és complex, però hem de començar a guanyar espai pels vianants. I aquest és un dels reptes. Tenim tot el repte de la transformació digital, de com modernitzem l'Ajuntament. Estem avançant amb l'oficina d'atenció a la ciutadania, però ens queda encara camí per recórrer per acostar més l'Ajuntament al poble. Els equipaments culturals Can Riera mateix, tenim un compromís que això sigui un espai per la cultura al 100%, ja ho és, ja hem donat molta vitalitat, però hem de seguir avançant cap aquí. Tenim tot l'espai dels locals de Cals Frares, properament direm el nom que hem pensat, em guardo aquí la sorpresa, però serà un nou espai que estem revitalitzant amb el nou regidor de joventut, el Pau Seda, que ja està treballant sense parar, perquè tinguem un nou espai al centre del poble pels joves, per les entitats, una sala també d'estudi i per tant tenim molts projectes que en aquests primers 100 dies de govern ja estem treballant. En veurem també a partir d'aquest dia 100 de mandat. Gràcies. Molt bé, gràcies. Aquesta és l'entrevista que tanca aquest cicle que hem fet previ i postelectoral d'aquestes eleccions del 2023.